cursa final de patinatge artístic. No tot era físic ni mental, també era sentimental. Decisions importants. Que ja festejàvem i representàvem Espanya. A dintre o a fora? A l'Olimpiada, direm del teu Nadal. Abans de sortir, tu vares dir que casaries amb jo. I vaig contestar, avui m'ho estàs amb, si guanyem la medalla d'or. Tres dones. En sincronia i a màxima velocitat, te'n vas a l'aire amb una força increïble. Moltes gràcies, bon dia, adéu. Te fas la morta i jo vaig alerta. Miguel! Curva oberta, agafa energia i teixet només amb una mà. Què ha passat? I quan hem esperat? Hem esperat molta estona. Sona un redoble de bateria i feim com qui discutir. Han adjurat, se creuen mirades. Crec que els ha agradat. Feim una xula d'estàtua final. Mirant el sot i el rient. Ja sona la tensió per megafonia. Atlantis is calling, SOS for love. Els locutors repassen Terrússia. Hola, explica què passa. Els favorits que ja tenien. Un que no para de fumar. I una guerra que no. Vens cap a jo, m'abraces i plores. Bona nit a tots. I m'atropitges un pèl. Estàs gelada a la tenda. Adéu. Sí. Hola. Estem fent les motxilles. Jo ja l'he feta. Em falta la llan. I he de sortir fora i fa molt de fred. Allà. Un xillarro, un teat. No són temes de gran densitat, giren els ventiladors. Lola. Una falta personal, tantes baixes en el meu sofà, 1.150 condons. Alpinistes, samurais, coses més rares mos han de passar. Qui em sabria contestar? Com és un dia just a punt de llevar. Un principi d'estació, t'endevines per telefonar, xerrava amb el contestador. Un inici de final, previsions males de calcular. Qui em sabria contestar? Com és un dia just a punt de llevar. I un àngel desplega ses ales i deixa el cel ple de claror. I un perd de satèl·lit travessa paisatges i tapses de retoladors. Ses flots se despinten dels arbres